Bé, avui us presentem el pla d'acció o la proposta d'acció per a una transició ecosocial de la xarxa de justícia climàtica. El que faci la humanitat en els propers anys determinarà el futur de la vida del nostre planeta. La situació d'emergències creixents i la superposició de diferents crisis són l'evidència més clara que estem davant d'una crisi de civilització. Necessitem canvis transcendentals a nivell cultural, econòmic i polític, atès que el sistema ha declarat la guerra a la vida. Necessitem un nou model basat en la cooperació, la responsabilitat, la saviesa i el respecte, que respongui a les necessitats bàsiques del conjunt de la població en comptes de respondre a l'hiperconsum superflu i insostenible. Seria abandonar el creixement del PIB de l'economia com a principal objectiu de l'economia, constitució d'un marc d'indicadors del benestar present i del futur com a eina d'avaluació, seguiment i planificació de polítiques públiques, decreixement i reconversió dels sectors contaminants, garantir la protecció de les persones treballadores, per la qual cosa la transició es faci en criteris de justícia social i distribució del treball, relocalitzar l'economia, potenciar la sobirania bioregional, alimentària, energètica, fiscal, de salut, paralització total de qualsevol pla d'ampliació d'infraestructures que faciliten la mobilitat insostenible, ports i aeroports, promoure la ruralització, preservant i ampliant l'ús agrícola de la terra i facilitant-la l'accés, garantir la satisfacció de les necessitats bàsiques de tothom, de totes i totes, alimentació, habitatge, educació, cultura, salut, cures, promoure l'economia social i solidària, promoure la propietat de les empreses per part de les persones treballadores i la cogestió empresarial, reducció de la jornada laboral, transició energètica, renovables distribuïdes amb el menor impacte possible, amb el foment de la propietat comunitària i l'autoconsum, deixar de subvencionar combustibles fòssils, posar fi a l'oligopoli energètic i les portes giratòries, promoure models alternatius a la banca convencional com la banca ètica, la banca cooperativa, la banca pública, cancel·lar els deutes públics il·legítims, replantejament de les estructures geopolítiques de defensa i reducció dràstica del pressupost militar. És un camí inicial de confluència de diferents moviments, de diferents àmbits, diferents lluites, per veure com podem això sumar molt més i que la societat per la qual necessitem i volem doncs comenci a funcionar.